Em dic Clàudia Castanya i aquests són els meus amics. Hola, em dic Eric. Hola, em dic Emma Castanya. Jo em dic Francesc Castanya. Hola, em dic Àlex Castanya. Ui, ens hem oblidat de decorar la nostra casa de Halloween. Anem, amics. Jo ja estic. Jo ja estic. Bona nit. Ai, què és això? Què és això? Bueno, anem a baix a veure què és. Però si és la festa de Halloween! Hola. Voleu venir a la meva casa a fer un pícnic? Sí. Anem! Conozco un sitio on se la bruixa! Que no passa! Xaf! Ens hem salvat! Xaf! Hem salvat